Manoi, quina força, eh? Però es pot saber què feu? Res, no sé per què ho dis. Res, papa. Avi, et quedes una estona Això, avi, més? et quedes una estona més? Avui no ens va molt bé perquè de preparar les empanadilles. Xe. Si la meva neta preferida em demana que em quedi una estoneta més, l'avi es queda una estoneta més. Tus deseos son órdenes, princesa mía. Nena, vols que t'ajudi? Sí, perquè Ai, de millor, preparar les- perquè amb la meva cadera no estic per gaire estutes. Ja t'ajudo jo, mama. Gràcies. En aquesta tele només fan que posar desgràcies. No és la tele, papa, és el canal. I a més, la meitat són inventades. Ah, doncs canviem. Oh, ara resulta que en un pueblo de la Manxa una dona s'ha trobat 36.000 euros sota els coixins del sofà. Nena, tu no deus guardar pas els quartos aquí sota. No en tinc pas de quartos, així que no cal que busquis gaire, papa.